9.220 euros es la xifra recaptada pel poble de Vandellòs per a la investigació de les malalties neurodegeneratives, el tema de l'edició d'aquest any de la Marató de TV3. Una xifra molt semblant a la de l'any passat i que mostra la solidaritat i el compromís dels veïns i veïnes del municipi en aquest acte. Dissabte a les 6 de la tarda va començar l'acte central al pavelló poliesportiu de Vandellòs amb l'obertura del Mercat Solidari, l'exhibició del mural realitzat pels alumnes de l'Escola Val de l'Ors, una estelada amb globus a càrrec de l'ANC o una paradeta del centre de dia del poble. Les abueles del centre de dia l'any passat ja van col·laborar i enguany també han fet unes espècies de penjolls de Nadal, unes felicitacions, uns conjunts d'anells i arrecades i unes bufandes que van fer durant tot el llarg de l'any passat per poder vendre aquí dalt a la Marató. El Mercat Solidari va comptar també amb un estand de llibres de la Biblioteca Jaume Jardí i Gil i manualitats fetes a mà pels nens i nenes del poble. S'agafen les càpsules de Nespresso, se treu el cafè i es neteja. S'agafa un martell o el que vulguis i s'aplasta. I després fas el mateix amb un altre. Després vas agafar silicona i les apegues les dos. Les deixes reposar un dia i l'endemà, quan ja tens comprat això, amb una agulla o enganxes. Boletes per decorar els arbres de Nadal, també tenim pinces per tancar les bosses de patates que ja s'han començat i també tenim espelmetes d'incens i també tenim palilleros i plats de la Marató 2013. A partir de 6:45 de la tarda va tenir lloc l'eix central de la gala amb diverses actuacions que comptava amb una forta presència dels veïns de Vandellòs. Els alumnes de l'Escola de Dansa Montserrat Sotero, els grups de l'Escola de Música de diferents instruments i el grup d'acordeonistes Catucra van deletar les orelles més fines. Sobre les 9 de la nit va tenir lloc el sopar solidari a base de pan tomàquet i embotit. El preu del tiquet solidari era de 6 euros. Tot seguit va tenir lloc el sorteig de la cistella i el carro de productes aportat pels diables del poble i la gran tòmbola d'obsequis d'aportacions voluntàries. Després d'això, i com cada any, l'AMPA Vall de Llorers va sorprendre tots els assistents amb l'actuació de tots els cantants que composen la falca publicitària de la Loteria de Nadal. Ja que s'havia desplaçat fins a Vandellòs, la Montserrat Cavaller va ser també l'encarregada de fer el bingo. Tot seguit va ser el torn del vídeo dels nens i nenes de la llar d'infants Patufet de Vandellòs i la coreografia del ball llatí Zumba i Hip Hop del municipi. Per acabar-ho de rematar, l'AMPA va presentar una segona sorpresa. La gala va concloure amb la junta del Club de Futbol Sala de Vandellòs amb l'actuació Les Fontaines. Aquest acte central que Vandellòs va realitzar per la Marató de TV3 va estar coordinat pel grup de dones Alamanda que va tenir la col·laboració de l'Ajuntament del municipi. Amb els diners recollits en aquesta gala del dissabte, junt amb els ja obtinguts en altres activitats celebrades per diferents entitats del poble anteriorment, es va aconseguir arribar a la xifra de 9.520 euros. Així, a part dels actes de dissabte, van col·laborar amb els seus donatius el Club de Futbol Sala de Vandellòs, l'Escola Val de l'Ors, la secció de Tir al Plat, el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu del poble i també l'Associació Masia de Castelló i l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament del municipi.